passa, aquestes línies mestres del seu projecte, la decisió més important, la d'entrenador, encara no està presa. El Manocorí vol reflexionar un dia més. No se descarta que el Manocorí pugui ser el màxim responsable tècnic. Para mí, la reunión de hoy ha marcado el fin y el inicio de una era en el área deportiva. La intervención de Miguel Ángel Nadal ha sido súper buena. Para mí, algo completamente diferente de todo lo que yo había vivido y visto aquí en los cuatro años pasados. Un estilo completamente diferente, con transparencia, con seriedad, con criterio, con honestidad. Me ha impresionado muchísimo. I Biel Cerdà també ha parlat en acabar aquest Consell d'Administració. El president del Mallorca ha parlat del pressupost de la pròxima temporada i la possible venda del club a Dudu Awate. Segons ell, la darrera paraula la té Serra Ferrer. És la quantitat que tenim, desgraciadament no en tenim una altra, això són els ingressos que d'alguna manera estan previstos tenir, nosaltres estem fent feina per mirar a veure si poden aconseguir millors condicions en aquest sentit. Jo no puc vendre si no és sense autorització d'en Llorenç Serra Ferrer, aquest document que ell va dir que donaria no l'ha donat i per tant jo en aquest moment no puc vendre, que no vol dir que pugui tenir propostes i que una vegada jo tingui una proposta puc suggerir arribar a un acord perquè jo pugui vendre per deixar entrar aquí un grup que sigui potent i que pugui millorar la situació del Mallorca. En Awate no podia entrar perquè no tenia el document d'en Llorenç Serra Ferrer en el qual l'autoritzés que pogués negociar i comprar el meu paquet accionarial. I el Consell s'han pres decisions en matèria esportiva, s'han executat les renovacions d'Àlex Vallejo i Àlex Moreno, el representant del futbolista català. És ara mateix a Son Moix reunit amb Miquel Àngel Nadal. Marc Bernaus està explicant al director esportiu la voluntat del jugador de no seguir el Mallorca. El Consell, a més, s'ha parlat també de Marco Asensio. El club no té ara mateix la intenció de vendre el jugador. Nadal vol que sigui un futbolista clau en el nou projecte. La solución de los temas Alex Vallejo y Alex Moreno, y para ser clarísimo, sin la presencia y la ayuda y el trabajo de Miguel Ángel Nadal, hubiésemos perdido la oportunidad de continuar con estos dos gran talentos. Yo no tengo intenciones de vender a Marco Asensio en este momento, pero esto no es mi tema, es el tema de Miguel Ángel Nadal. Y Miguel Ángel Nadal no hoy ha propuesto vender a Marco Asensio.